L'Ajuntament de València acaba amb les cerimònies de benvinguda a la ciutadania. Deixar sense efecte l'acord per a la seva celebració ha sigut una de les principals mesures adoptades pel govern del Partit Popular en la primera junta de govern local del nou consistori. En tercer lugar, y esta es la última de las resoluciones que hemos adoptado, es la de dejar de celebrar las ceremonias de bienvenidas a la ciudadanía, los mal llamados bautizos civiles. ¿Por qué hemos acordado esto? Pues porque son actos meramente protocolarios, que no tienen ningún efecto jurídico y que además son servicios de prestación no obligatoria por parte de la Administración Municipal. La Junta de Govern Local, de data 21 d'abril de 2023, va acordar aprovar els tràmits per a la celebració d'este acte protocolari, que fins ara han sol·licitat 7 persones. Entonces, esta medida va a afectar a partir de ahora a las nuevas solicitudes, los que ya han solicitado hasta ahora, que no ha tenido, por cierto, mucho éxito, porque desde que se puso en marcha simplemente ha habido un bautizo civil, una ceremonia, quedan 7 por celebrar, esas se van a celebrar, lo que ya no se va a celebrar es a partir de ahora. La moció impulsora recull que la cerimònia de benvinguda a la ciutadania és un acte formal o protocolari que manca d'efectes jurídics, que comparteix lloc de celebració, calendari, així com mitjans materials i personals amb els de les cerimònies de matrimonis civils, este sí, amb plens efectes jurídics i celebrades en virtut de l'atribució de competències que el Codi Civil atorga als alcaldes o alcaldesses en el seu article 51. Un dels arguments que s'han esgrimit per a la seva eliminació és la falta de demanda entre els veïns de la ciutat. Ja no se van a atender esas solicitudes. ¿Por qué? Primero, porque no existe una demanda real. Segundo, porque los recursos de la Administración tienen que estar destinados a lo que son las competencias municipales. Y esta Administración tiene que centrar sus recursos y sus esfuerzos en las competencias que tiene atribuidas legalmente y que muchas de ellas se han visto abandonadas por parte del equipo de gobierno anterior. Així, segons la moció impulsora, es proposa iniciar processos de simplificació administrativa i eficiència en la utilització dels recursos públics. Segons el text, aquestes cerimònies de benvinguda a la ciutadania no són servicis de prestació obligatòria per part dels municipis i es proposa a la Junta de Govern Local deixar sense efecte l'acord. Així i tot, l'acord preveu mantindre la celebració de les cerimònies sol·licitades fins a la data del present acord, amb la finalitat de garantir els compromisos adquirits i sobre la base dels principis de bona fe i confiança legítima recollits en la llei 40/2015 de l'1 d'octubre de règim jurídic del sector públic.